Molt bona nit, els saludem i els donem la benvinguda a una nova edició del programa Porqueres al dia. En aquesta ocasió, doncs, un programa dens en què repassarem l'actualitat municipal, però en què també centrarem bona part del temps a repassar el que és el nou calendari del servei de recollida porta a porta. Això, però, serà a la segona part del programa. Farem un esquema, un programa bastant similar al que vam fer, doncs, amb la Festa Major de Porqueres, en què a la primera part ens acompanya, com és habitual, l'alcalde Francesc Castanyer, i a la segona ho farà en Jordi Burg, regidor de Medi Ambient. Serà en aquesta segona part on abordarem tota aquesta informació nova al voltant del porta a porta. Ja sense més dilacions, el primer que hem de fer, doncs, és saludar l'alcalde de Porqueres, el senyor Francesc Castanyer. Senyor Castanyer, bona nit. Hola, bona nit. Moltes gràcies. Bé, abans d'entrar en matèria, també breu recordatori, per si algú de vostès vol interactuar amb nosaltres, tenim un telèfon al qual ens poden trucar, que és el 972 58 11 12. També poden escriure'ns correus electrònics a l'adreça info@banyolestv.cat. També poden arribar a nosaltres a través de les xarxes socials, i en aquest cas a través del Twitter o a través del Facebook. I si opten per aquesta segona via, tenen dues opcions: o bé enviar-nos un missatge directe, o bé enviar-ho, doncs, a través de missatge privat. També tenim un número de WhatsApp que també poden utilitzar per escriure'ns, és el 621-22-26-12. Repeteixo, 621-22-26-12. Fet aquest ràpid repàs de les vies de contacte, entrem en matèria, i el que hem de fer, doncs, és començar parlant una mica del que serà l'agenda de les properes setmanes, dels propers mesos, perquè ens encaminem inexorablement cap a l'estiu. De fet, doncs, queden pocs dies perquè entrem a l'estiu astronòmic, i aquesta és una època intensa a tot arreu, i especialment també al municipi de Porqueres. Comencem pel que són activitats de turisme i visites guiades. Sí, aquí, doncs, com que també estem en un període, doncs, també de molt de moviment, aquí, doncs, tenim totes les activitats, doncs, que s'aniran fent, que s'aniran penjant puntualment, doncs, en el web de l'Ajuntament de Porqueres. Encara no les hem penjat perquè les estem acabant de tancar. Recordem també que algunes són coordinades també amb l'Ajuntament de Banyoles, i per tant, a partir de la propera setmana, si no és la que ve, serà l'altra, doncs, ja es començaran a penjar, doncs, totes aquestes activitats, sobretot de turisme i visites guiades. Sí que tenim, i ja en parlarem més tard, amb les de Can Tista i Can Ginebreda, que ja ho tenim, però aquestes altres, doncs, s'aniran penjant al llarg d'aquestes setmanes. Per tant, també avisar la gent que estigui atent, doncs, a xarxes socials, Telegram i a la web, doncs, per poder accedir, doncs, a aquesta informació. També tindrem un clàssic de la programació, que de fet és un clàssic, però que torna aquest any després de l'aturada per la pandèmia, que són els esports al carrer, i en aquesta ocasió sí que ja amb un calendari definit. Correcte, esports al carrer, doncs, és una activitat emblemàtica de Porqueres, i molt contents perquè tornem a una situació prepandèmica, no? Per tant, ara queda com molt lluny, i sobretot un dels èxits d'Esports al Carrer, aquella aglomeració que teníem a la plaça Rosa dels Vents. Per tant, l'escenari aquest any, doncs, continuarà sent el mateix, continuarà sent la Rosa dels Vents. Sí que vam estar mirant si ho fèiem a la pista nova o no, a la pista coberta, però sí que és veritat que un dels al·licients d'Esports al Carrer, doncs, precisament era aquest, aquesta efervescència. Ara veiem imatges de l'edició del 2018, concretament. Sí, i realment també, doncs, amb el tema de la plaça i tot, doncs, forma una activitat molt maca, i fins i tot el mateix espai, no? Per tant, doncs, el que es planteja, doncs, per aquest any, doncs, són 5 jornades consecutives. Estaríem parlant, doncs, del 4 al 8 de juliol. Llavors, les 4 primeres, doncs, serien de futbol platja, i una última de volei platja, d'acord? Que seria, doncs, el dia 8 de juliol. I el que dèiem, donat també, doncs, en la gran assistència que té aquesta activitat, doncs, el que sí que plantegem és fer anticipadament, doncs, les inscripcions a través d'un formulari, que aquí, doncs, ja s'hi pot accedir a través del web esportsporqueres.cat, i per tant, doncs, animar també a tothom que ja es vagi apuntant, per tal d'anar-se apuntant i tenir reservada la plaça per participar altre cop, doncs, en els esports del carrer de Porqueres, no? Aquest torneig de sorra que tantes hores de plaer ens ha donat, i que molt content de poder-ho recuperar.
Molt bé, doncs tots amb les dates apuntades ja i disposats a gaudir d'aquesta proposta que, com deia l'alcalde, sens dubte doncs, sempre fa goig i sempre doncs, omple d'activitat aquesta plaça Rosa dels Vents i que per fi doncs, tornarà amb tot el seu esplendor aquest 2022. Tindrem també dijous d'estiu aquest any a Porqueres? Correcte. Aquí estem acabant de tancar també la programació, estem també doncs, amb diverses activitats, sempre hem combinat doncs, cultura, música, cinema. Per tant, també els dijous utilitzarem doncs, la plaça Major i, per tant, també, tal com hem dit, estem acabant de tancar la programació, per tant, properament la publicarem totes, estem pendents d'una o dues activitats, però sí que els dijous de juliol doncs, tornarem a tenir activitats a la plaça Major, d'acord? Per poder celebrar doncs, també a la vesprada. I possiblement també es farà una activitat tipus sopar groc a finals de juliol. Llavors, això també s'està acabant de tancar amb la gent que ho està muntant i, per tant, doncs, seria la cloenda d'aquests dijous a Porqueres. D'acord. I no podien faltar tampoc les visites en dos espais, en dos equipaments emblemàtics, com són d'una banda Can Ginebreda i com és de l'altra també l'estudi taller d'en Carles Fontserè. Correcte. Aquest 11 de juny doncs, també tenim visites guiades doncs, també tant a l'estudi Carles Fontserè com a Can Ginebreda i per tant també doncs, seguint amb la programació d'aquests dos espais emblemàtics del municipi, també convidar tothom que s'hi vulgui apuntar, doncs, que també s'hi apunti. Recordar doncs, que amb l'estudi taller Carles Fontserè doncs, ho fem a través de la Generalitat, amb el cas de Can Ginebreda doncs, és l'Ajuntament qui ho porta. També doncs, avui no portem els números, ho farem en el pròxim programa, fer un detall de l'any, però sí que el nivell d'activitat i el nivell de visitants al bosc doncs, també està pujant i per tant estem molt contents de la rebuda que està rebent el bosc, que està en un moment de creixement i per tant doncs, molt contents d'aquesta aposta cultural que ha fet el municipi que a poc es va materialitzant cada vegada més. D'acord, aquesta seria una mica doncs, la proposta d'activitats. Com diu l'alcalde, n'hi ha moltes que encara s'acabaran de definir, s'acabaran de calendaritzar i s'acabarà d'enllestir el programa, però avui creiem que era un bon moment perquè la gent pugui ja anar-se notant i anar-se fent una idea del que ens espera aquestes properes setmanes a Porqueres, un estiu de nou, i no ens cansem de repetir-ho, doncs ja pràcticament normal i ens convenia a tots després d'aquests dos anys complicats. No faltaran també un altre clàssic que són les festes dels diferents nuclis de Porqueres. De fet, vam encetar una mica el calendari amb aquesta festa major i ara doncs aniran vinguent les dels diferents nuclis. Abans d'entrar, no surt aquí, però com que l'últim programa el vam fer abans de la festa, facin-nos 5 cèntims. Ja vam fer una valoració in situ de la festa major de Porqueres. El mateix dilluns de Badallada, l'especial que vam fer aquí a Banyoles Televisió, però ara que suposo que s'ha pogut fer una valoració ja més reposada, que s'ha pogut parlar amb tothom, que s'ha pogut doncs, fer la valoració més en fred, diguem-ne. Quin és el record que en queda, la valoració que se'n fa des de l'Ajuntament d'aquesta festa major? Bé, doncs en global el record és molt positiu. Penso que la festa ha funcionat molt bé. Fins i tot feia una mica de respecte al fet de 2 anys de no haver fet la festa. Recordem que és la primera d'aquest mandat, encara que sembli mentida, estem a un any de les eleccions i és la primera festa d'aquest mandat. Per tant, també feia una mica de respecte que es pogués tirar endavant i que es pogués tirar endavant, és a dir, que tot sortís bé, i la veritat és que totes les activitats que s'han plantejat doncs, han sortit i han sortit molt bé. Sí que és veritat que hi ha hagut un parell de coses que la gent doncs, també ens ha anat comentant. Un, per exemple, ha sigut el tema de les fires, d'acord? És a dir, des de l'Ajuntament doncs, també aquest any vam fer una aposta molt important en cultura, és a dir, si analitzàvem el programa, cada matí, cada tarda hi havia activitats culturals pels més petits, és a dir, des de teatre a concert, i semblava doncs, que el fet aquest de no fer les fires doncs, podia semblar que no calia. No? Realment doncs, la gent ens ha dit no, volem fires, volem atraccions, per tant, també doncs, mirarem de recuperar les atraccions. També sí que és veritat que ens va funcionar molt més bé el concert, el fet aquest de girar l'escenari, doncs hi ha hagut molta més seguretat per part dels assistents, per tant, pensem que és una cosa bona tenir doncs, tot el pàrquing de la zona esportiva
8, per també doncs, per poder tenir un major control. Per tant, si les fires, si les tornem a fer, no les ubicarem allà mateix, per tant, les ubicarem en un lloc diferent. Ja estem plantejant quina pot ser aquesta ubicació, ara ens falta parlar amb firaires i també doncs, a veure com ho plantegem. I també és això, no? Perquè a vegades quan fas activitats la inèrcia te les fa fer perquè s'ha fet sempre, no? I per tant també considerem que ha estat bé treure-les perquè realment la gent les ha valorat i molt, no? Per tant, cap problema en recuperar les fires i tornar-les a fer, no? I ja et dic, és una de les activitats a fer. I l'altra que ens ha passat també en aquest sentit ha sigut l'esmorzar del Canut, d'acord? L'esmorzar del Canut li volíem donar un altre aire, una nova dimensió, ens agradava molt la idea de fer participar en els comerciants i, perdó, els comerciants, els restauradors, i llavors era una nova dimensió que agafava la festa, que els restauradors doncs, també feien aquest esmorzar, no? I llavors també ens hem trobat amb molta gent que ens ha demanat recuperar aquell esmorzar on sobretot doncs, aquelles 220 persones que havíem arribat a ser, o 240, depèn l'any, doncs aquell esmorzar que es feia durant el dilluns, també hi havia gent que es demanava festa, és a dir, que demanava 2 hores de festa per anar a esmorzar, o fins i tot una empresa que tancava durant 2 hores amb tota la plantilla, per, mira, empreses petites, que tancaven per venir a esmorzar. Clar, això, per anar a un bar normal i corrent, o a un restaurant normal i corrent, s'ha perdut aquest petit caliu, aquesta essència de poble, de municipi, no? Per tant, sí que aquí haurem de replantejar i de recuperar això. Llavors, ja per acabar, una de les altres coses, s'ha fet una aposta molt important per portar les activitats al centre, llavors també hi ha hagut el tema de barraques, doncs, que per tant ha sigut dilluns i dimarts, per tant ens queda aquesta ubicació de fer el trasllat a la zona del centre ha agradat molt, però sí que és veritat que també les barraques, doncs, per exemple el dilluns, que era un dia que també doncs, feien caixa, clar, no l'han tingut ja que s'ha fet com a comissió, no? Llavors hem d'acabar de mirar com ho compensem econòmicament, en el sentit de dir, doncs, potser hi ha d'haver una aportació més gran, això és el que estem acabant d'estudiar, però en principi la valoració de la festa molt positiva i les coses a comentar aquestes. Llavors, l'altre penso que són coses de més petit valor, eh? No, més petit valor, no per això menys importants, però sí més casuístiques. Molt bé, doncs fet aquest balanç i detectades doncs, aquestes petites cosetes que s'hauran de canviar o si més no s'hi haurà de donar una volta més i buscar una solució, entrem ja de plena el que és el calendari del que vindrà, perquè seran pràcticament 6 festes de nuclis en 3 mesos, pràcticament. Sí, aquí doncs molt contents perquè s'han anat recuperant les festes de pobles, és a dir, recordem també quan es va fer la festa major una de les pors era que es perdessin les festes petites, no? Sí que és veritat que alguna doncs potser ha vist decreixent la seva activitat, però bé, el més important doncs sobretot és que també es facin. Ara, en aquest moment, només tenim la festa de Porqueres com a poble, que no es celebra, per tant, també és una de les assignatures que haurem de mirar també de recuperar. En aquest cas, doncs, començarem amb Sant Joan, la festa de Sant Joan de les Pedreres, on sobretot les activitats es fan doncs, en el centre cívic i agafen doncs, com a eix vertebral doncs, el cívic, on fan, doncs, tenim també doncs, activitats com l'ofici i, a més, també, doncs, segurament, si no ho dic malament, a Veneres. Llavors hi ha una comissió que ho està acabant de tancar i, per tant, doncs, ara properament també ho publicaran. Llavors ja ens trobem del 18 de juny amb la festa de Marlan. Marlan també, com sabem, és un municipi el més petit en població de Porqueres. Llavors, sobretot té el valor de la recuperació de l'ermita de Marlan, on cada any s'hi va fent alguna actuació, sobretot de desbrossament. Aquí també doncs, agrair als veïns que moltes vegades aquestes actuacions les fan ells mateixos. Aquest any estem mirant de poder-ho fer amb el Puig també, de fer sobretot la franja de protecció antiincendis. I aquí doncs, també es farà una rossada. I per tant, doncs, és un punt de trobada pels veïns i famílies de Marlan. A la festa d'Usall, que es farà aquest any doncs, el 30 de juliol, que es faran doncs, amb la Copla la Principal de Porqueres, unes sardanes al vespre. Després doncs, ja passem a l'agost, a l'últim cap de setmana, amb les Gales de Mata, 26, 27 i 28 d'agost, que també, doncs, sobretot, la marxa nocturna, que és una de les activitats que també cada vegada doncs, va esdevenint més icòniques, no? Igual que el partit de solters i casats, igual també que el concurs de dibuixos
ràpid, no? Penso que sobretot les gales estan agafant nom amb aquestes activitats. I ja per acabar, ja amb aquesta etapa de setembre, que també haurem de veure ja en què acaba passant amb ensenyament, si depèn la data de començament de curs, però tindríem Sant Llop de Mianigues el 4 de setembre, i després la festa de Pujernol, que si no ho dic malament seria el 25 de setembre. Per tant, i també la festa de Pujernol, estaven mirant també de fer un dinar, i segurament també de fer un dinar i un grup de música, no? Per tant, en aquest sentit, molt contents de tot aquest dinamisme a nivell de pobles, no? És a dir, per un costat, la festa del municipi, que és la festa de tots, i després també, doncs, molt contents que hi hagi, doncs, sobretot les festes petites, però que també siguin de tots, però reivindicant els pobles de Porqueres. Molt bé, doncs aquesta és una mica el calendari i les dates d'aquestes festes diverses que hi ha al terme municipal de Porqueres, cadascuna en un nucli diferent. Seguim endavant ara amb l'escaleta, i ara és moment de fer algun dels recordatoris que fem, sobretot darrerament, i en aquest cas fer el recordatori de Xaloc, d'aquesta gestora de tributs municipals, que la gent vagi recordant, que és important detectar, però sobretot comunicar qualsevol incidència. Efectivament, sobretot també quins estem trobant, com ja haurem sentit, i suposo que tothom estarà al cas, el servei de correus, doncs, també tenen una sèrie d'eficiències a nivell de plantilles i de més, fins i tot, doncs, hi ha hagut una vaga últimament. Això també ha provocat que les cartes que s'envien des de l'administració o no arriben o arriben tard, no? Això ens ha passat, doncs, per exemple, ara amb la convocatòria del Porta a Porta, la reunió que es va realitzar, i fins i tot també amb el tema de tributs, doncs, hi ha algunes cartes que no estan arribant o que estan arribant tard. Per tant, molt important, qualsevol dubte que tingui algú, com veieu a les imatges, doncs estem aquí, aquestes imatges, doncs estem amb el gerent de Xaloc i el president, però el més important és que estan a la seu del Consell Comarcal. A la seu del Consell Comarcal, una de les coses que es va pactar és que es mantingués l'oficina d'atenció al ciutadà, i a aquesta oficina hi ha, doncs, un equip de persones molt vàlid i molt capaç, que són les mateixes persones que feien la recaptació en el Consell Comarcal, no? Per tant, ho dic també per si alguna vegada s'ha fet alguna consulta a Xaloc, que també m'ha arribat, no? A Xaloc, ostres, allò no m'ho van poder solucionar. Des del Consell, l'atenció, doncs, no he sentit cap queixa, al contrari, tothom, doncs, una atenció excel·lent. Per tant, també, doncs, convidar tothom de dir que per davant de qualsevol dubte, sobretot, que no es quedin amb el dubte, vagin al Consell i facin, doncs, la consulta pertinent. Sobretot això, també, un cop vagin a fer la consulta, demanar, doncs, per poder rebre aquesta informació a nivell de correu electrònic, i també, doncs, agafar el certificat de l'OAC, de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, per poder fer la consulta per internet. Recordem també que un dels objectius de Xaloc és, o d'haver anat a Xaloc, és sobretot, doncs, poder aconseguir aquesta interacció amb l'usuari dia a dia, no? És a dir, poder veure 24 hores dels 365 dies amb un estat actualitzat el que tenim de tributs, no? Per tant, això hi hem d'anar entrant. D'acord. Fet aquest recordatori, parlem ara de la piscina municipal de Porqueres. L'últim programa, doncs, parlàvem que s'estava a punt d'obrir els terminis per renovar abonaments, per fer-ne de nous, i ara, doncs, a banda de tenir ja les primeres dades d'aquests abonaments, també ens trobem a les portes de l'obertura de l'equipament. Correcte, és a dir, obrim ja aquest diumenge, 12 de juny, per tant, ara sí que ja obrim, i molt contents perquè, bé, ens trobem, doncs, amb aquestes 1.147 places, aquests 1.147 abonaments, que era una mica l'objectiu que ens havíem marcat com a Ajuntament, és a dir, ara ens havíem marcat un límit de 1.200, ampliable en cas de necessitat fins a 1.500, però llavors ens trobàvem també amb un tema de sobresaturació de la piscina, no? Per tant, primer volíem marcar, doncs, aquest límit de 1.200, per tant, sembla que ho hem ensopegat i que, per tant, doncs, podrem tenir un bon equipament obert, i molt contents per, sobretot, la viabilitat econòmica i sobretot social, no? Perquè veiem que la piscina, doncs, continua sent un referent a la comarca i sobretot al municipi, no? És a dir, ja tenim gent que ja ens ha dit, jo iré a aquest horari, estem preparant l'aquagym de la gent gran, que també tindrà dues sessions, a part de les sessions també per la gent amb sort normal, però no, la gent que no és de tercera edat, i per tant, doncs, molt contents que la piscina tingui aquest dinamisme i aquesta vida.
Molt bé, doncs aquest diumenge ja oberta la piscina municipal, una data que a més aquest any s'ha fet esperar perquè tenim aquestes calors que no són habituals i segur que molta gent ho estava esperant encara amb més ganes que d'altres anys. Aquí també haurem de veure ja amb què va passant amb el juliol i l'agost, perquè també hem tingut alguns anys que l'agost ha sigut més plujós i aviam si a poc a poc haurem d'anar ampliant, perquè realment hi ha hagut gent que ens ho ha demanat, aquest juny i aquest maig, si haguéssim pogut tenir la piscina oberta, ja haguéssim començat a tenir-hi abonaments. Segur que sí, segur que sí. Ja que estem parlant de piscina i que estem parlant d'aigua i també doncs, que fem referència a aquest proper cap de setmana, a banda de l'obertura de la piscina municipal de Porqueres, aquest cap de setmana hi haurà doncs, una nova competició esportiva a la comarca. Estem parlant de la Half Triathlon, l'antiga Triatló B, que es tracta d'una triatló ja amb distàncies considerables, 1.900 metres de natació, 80 quilòmetres de bicicleta i 20 quilòmetres de cursa a peu i, per tant, doncs, com pràcticament totes les triatlons, començarà a Banyoles, però doncs, abraçarà bona part de la comarca i aquí doncs, també tenim ja sobreimpressionat aquest mapa una mica amb el recorregut, sobretot del circuit de ciclisme. Correcte. Si poden veure els nostres telespectadors per pantalla, doncs el circuit doncs, bàsicament és anar fins al mirador de Sant Martirià, on es farà la volta allà i després es va fins a Sant Miquel, no? Llavors, és un circuit que es faran tres voltes, de manera que d'aquesta manera sembla que en el municipi de Porqueres tindrem menys afectació, perquè recordem que abans doncs, tota la gent d'Usall quedava tancada, ja que al anar font coberta doncs, quedaven tancats amb l'accés de dalt i l'accés de baix, i per tant això ha quedat solucionat, i llavors doncs, bé, es faran aquests tres recorreguts, aquestes tres voltes, perdó, i llavors sí que nosaltres ara demà també comunicarem via SMS també tots els talls d'hores, a la web de l'Ajuntament de Porqueres també ho tindrem, perquè sí que aquí doncs, tenim aquest sector de la zona del Vilar, i la zona de darrere el castell de Porqueres, que sí que aquí queda una zona tancada, que pràcticament quedarà tancada doncs, des de quarts de 8 fins a quarts de 12, i no hi ha gaire alternativa, no? És a dir, no es podrà... és a dir, podrem fer-ho que sigui fins a les 8, perdó, és a dir, de 8 del matí doncs, fins a quarts de 12. En cas de qualsevol incidència sí que hi ha ordres molt estrictes que s'ha de sortir, és a dir, sobretot això, que ningú es quedi a casa davant d'una emergència mèdica, i qualsevol tipus d'emergència doncs, també es pot sortir, però sí que si es pot mirar de respectar doncs, aquest horari, millor per a tothom, d'acord? Això anirem incidint doncs, amb la població, i bé, en aquest cas doncs, per això també anem a avisant a tothom perquè puguin tenir doncs, la informació de primera mà amb aquestes restriccions de trànsit, que és això, aquest diumenge 12 de juny, que bàsicament serà això, de 8 a 11, quarts a 12. Mm-hmm. Molt bé, doncs també fet aquesta informació de servei, seguim endavant, darrers temes pràcticament d'aquesta primera part. Ens toca parlar ara del nou contracte de conservació i manteniment d'enllumenat públic. Sí, aquí fins ara teníem l'empresa Riemar, aquestes coses de l'administració pública, ens trobem doncs, que ja s'havia acabat el contracte i per tant ho vam haver de tornar a licitar, i ara de moment ho té adjudicat l'empresa Cese. Dic també de moment, perquè estem en un contracte que s'estan denunciant les dues empreses, Riemar i Cese, degut també doncs, que la primera va fer una baixa que en principi és temerària, d'acord? Llavors, al final les coses també valen el que valen, això també ho vam viure amb les escombraries, i al final també les empreses han de cobrar per la feina que fan, perquè si no, llavors és quan comencen a retallar en serveis o comencen a anar bé la cosa, no? En qualsevol cas, això pot ser que vagi a contenciós administratiu, però mentrestant, doncs sí que a dia d'avui l'empresa adjudicada del servei d'enllumenat, del manteniment d'enllumenat, és l'empresa Cese, és la que havíem tingut abans de Riemar, i per tant doncs recordar a tothom que tenim un servei de 24 hores d'atenció telefònica, en la qual doncs qualsevol incidència que es detecti doncs es pot trucar a l'empresa Cese perquè facin doncs el manteniment de l'enllumenat, tant sigui rearmar com l'operació que s'hagi de fer, de canviar enllumeneres o el que sigui, d'acord? Per tant, molt important, ja no tenim l'empresa Riemar, sinó que ara l'empresa de manteniment que tenim és Cese.
Molt bé, doncs estem veient també aquest nou telèfon de Baries a l'enllumenat, s'obre impressionat aquí sota, aquest 913-1326. I ja que recordem aquest telèfon, també fer els recordatoris habituals, que tenim també aquell telèfon per qualsevol incidència del que és el servei de recollida porta a porta, i sobretot que tenim també aquest servei d'informació fantàstic immediat, que és el Telegram. Sí, aquí avui volem fer-hi un incís, perquè tal com hem dit abans, doncs ens estem trobant que per desgràcia, doncs, el tema de cartes cada vegada, doncs, bé, estem detectant deficiències, i en canvi el Telegram és un sistema que ens va molt bé. Primera, perquè és un grup de difusió en el qual l'Ajuntament penja i els usuaris no poden comentar, en el sentit de dir, imagineu-vos, un grup amb 4.000 persones, si tothom hi ha de dir la seva, seria molt caòtic, no? Per tant, és un grup de difusió on l'Ajuntament pot penjar les informacions, i més ben dit, les penja, i clar, ha sigut un cas d'èxit, per exemple, en casos doncs, com el que us dèiem abans, no? De dir, la carta del porta a porta, no? Que no va acabar d'arribar. Sí que és veritat que la reunió del centre cívic va ser plena, perquè també el boca a boca funciona i les xarxes també, i però molta gent ens ho deia, no? Diu, no, jo és que ho he rebut pel Telegram, jo ho he rebut pel Telegram. Ostres, el Telegram ho teniu tot, no? Per tant, convidar la gent a tenir el Telegram, sobretot perquè nosaltres estem fent aquesta aposta per intentar doncs, mantenir-lo actualitzat i cada dia hi anem penjant les activitats i de més que anem fent. Per tant, també doncs, convidar tothom a utilitzar aquest servei, que és gratuït, que no té cap cost, i per tant que intentem tenir la població informada al minut a minut. Molt bé. I ara dos projectes urbanístics que ens serviran per posar punt i final a aquesta primera part i, com dèiem, doncs, farem canvis durant la mitja part i ens acompanyarà el regidor de Medi Ambient, en Jordi Burg. Abans, però, com deia, aquests dos temes. D'una banda, les obres del sector Pau U Prat Roig, el sector de les Estunes, que ja han començat. Sí, sobretot és perquè la gent ens entengui, les Estunes del restaurant, d'acord, ho dic perquè ningú s'obliqui diferent, i aquí és un sector molt petit, és un sector d'una iniciativa privada, és un pau, que es diu, és un polígon d'actuació urbanístic, i aquests sectors, quan es fa el POUM, es marquen de dos tipus, els que s'inicien per interès públic o els que s'inicien per interès privat. No? Aquests dos que parlarem s'han doncs, iniciat per interès privat, en aquest cas doncs, estem parlant d'un sector molt petit, estaríem parlant d'unes 15-16 cases que hi aniran, i llavors aquí l'important és que hi haurà dues parcel·les d'habitatge de protecció oficial que quedaran de l'Ajuntament, és a dir, amb el 10% d'aprofitament mig, quedava una parcel·la i mitja de l'Ajuntament, llavors ens hem entès amb el propietari perquè en quedessin dos, i llavors haurem de mirar amb aquestes parcel·les exactament què fem, no? És a dir, si les subestem, si busquem de la manera de fer-hi habitatge i llogar-lo, és a dir, estem parlant d'habitatge de solars per fer-hi cases, per tant, sembla que la fórmula de lloguer, bueno, l'hauríem d'estudiar molt bé, però en qualsevol cas seran dos parcel·les que tindrà l'Ajuntament a disposició per fer, doncs, tirar endavant polítiques d'habitatge, d'acord? Per tant, bé, és, penso, una molt bona notícia i un inici, doncs, per començar a desllorigar també, sobretot, tot el tema d'habitatge públic al municipi. Això té un termini concret de desenvolupament? Aquí les obres ja s'estan executant, per tant, jo crec que en un parell de mesos ho tindran fet, és a dir, ja estan fent els moviments de terra, ja ho estan fent tot, per tant, jo crec que en un parell de mesos aquesta obra estarà feta. D'acord. I ara l'altre projecte, que aquí sí que estem parlant d'un sector històric que fa molts anys que se'n parla, que per entendre'ns és la zona de Guitarras Canes. Exacte, és aquesta zona de darrere, que després doncs, també hi ha un carrer més amunt, per tant seria també acabar de completar la trama urbana, d'acord? Aquí doncs, ja només ens falta l'informe de l'ACA pel que fa doncs, al projecte d'obres, per tant ja estaríem en una condició molt avançat. Recordem també que és un projecte que fa anys que se'n parla, és històric. Ja en Xavi Gifre era alcalde, que ja hi havia plànols fets a sobre la taula. Per tant, molt contents que això es desenvolupi. Aquest divendres, precisament, com que aquest sector limita amb Banyoles, d'acord, a la zona del Poste de Mata, doncs, del Cafè del Poste, perdó, en aquest cas, doncs,
Divendres anem a mirar com hem de fer pel tema dels carrers, però sí que ja estaríem ben bé a l'última fase de tot el tema projectes, no? I aquí també, molt important, amb el 10% d'aprofitament mig quedava una parcel·la per l'Ajuntament, en aquest cas estàvem parlant de pisos, una parcel·la per fer-hi pisos, que aproximadament serien uns 13, i estem negociant ara amb els propietaris per veure si hi hauria possibilitat que aquesta parcel·la, en comptes d'una, fossin 3, perquè també estàvem en converses amb l'Incasol per veure si ens construiria, doncs, ens faria una promoció d'aquests 30-40 pisos, no? Tot això s'està estudiant, s'està mirant, doncs, a veure com es pot fer, i bé, és una cosa, com dèiem, no?, amb tot el tema de polítiques d'habitatge, que aquest mandat, doncs, ens ha quedat una mica, amb tema Covid i de més, una mica estroncat, però sí que totes les propostes que teníem precisament era pensant en aquest sector, no? Per tant, haurem de mirar amb l'Incasol. De moment l'Incasol, doncs, no té gaire interès en fer-ho, la veritat és aquesta, i per tant també estem estudiant la possibilitat de fer una empresa pública per fer habitatge a Porqueres, no? Això donaria per un Porqueres al dia sol, però bueno, més que res sí que interessats en explicar-ho, però que sobretot, doncs, la gent ho vagi sapiguent. En qualsevol cas, esperem que el sector de darrere Guitarras Camps, doncs, a finals d'any, doncs, ja com a mínim es puguin començar les obres, i ja tant de bo estiguessin acabades i tot, perquè fins i tot la mobilitat del sector ens milloraria molt, no? En qualsevol cas, insisteixo, contents que a poc aquests forats urbanístics es van completant. Molt bé, doncs, sens dubte, dues bones notícies. Aquests sectors a desenvolupar, un ja en marxa, l'altre, doncs, a pocs mesos també de poder-se desenvolupar. I, per tant, amb això posaríem punt i final en aquesta primera part, i com que, doncs, ara ens vindrà en Jordi Burg, que aprofito per acomiadar-lo, i, com sempre, doncs, agrair-li la seva presència. Gràcies, senyor Castanyer. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres, sempre és un plaer, però penso també que els temes, quan hi ha uns regidors, quan han treballat tant, sempre és millor que ho expliquin els regidors que no pas l'alcalde. I tant que sí, doncs gràcies i fins a la propera. Molt bé, gràcies. Molt bé, petita pausa per fer aquest canvi de convidats, i de seguida, doncs, tindrem aquí assegut en Jordi Burg, i tractarem, doncs, aquests temes de la seva àrea, de l'àrea de medi ambient, amb especial atenció en aquests canvis en el calendari del Porta a Porta. Fins ara. Bé, després d'aquesta petita pausa, tornem a ser aquí disposats a afrontar la segona part del Porqueres al dia, i com els avançàvem abans, una segona part dedicada íntegrament a l'àrea de medi ambient de l'Ajuntament de Porqueres, i amb especial atenció i amb especial incidència en els canvis en el calendari del Porta a Porta. Per això ja ens acompanya aquí el regidor de l'àrea, en Jordi Burg. Jordi, gràcies, benvingut. Hola, bona nit. Bé, abans d'entrar en aquests diversos temes de medi ambient, ràpid i habitual el recordatori a les vies de contacte: via número 1, telèfon 972 58 11 12, via número 2, correu electrònic, l'adreça és info@banyolestv.cat, via número 3, xarxes socials, o bé Twitter o bé Facebook, i en aquest segon cas, o bé publicant-ho al mur o bé enviant un missatge privat, i via número 4, al WhatsApp. El número al qual ens han d'escriure és el 621 22 26 12. Repeteixo, 621 22 26 12. Fet, doncs, aquest ràpid recordatori, entrem en matèria, i ho fem parlant del Dia Mundial de la Bicicleta, que es va celebrar el 3 de juny, per tant, divendres. No sé tampoc si és una celebració que es fa habitual al municipi de Porqueres, o que ha sigut aquest any que el municipi s'hi ha adherit, perquè, doncs, personalment no ho recordava. En tot cas, explica en Jordi una mica, doncs, el que es va fer i amb quin objectiu se celebra aquest dia. Sí, des de l'Ajuntament sempre havíem celebrat el Dia Mundial de la Mobilitat, que era el setembre,
però a proposta de l'escola i de l'AFA de l'Escola Entorn es va proposar fer aquesta activitat de muntar un dia a l'arribada a l'escola en bicicleta. L'Ajuntament de seguida ens va semblar una bona iniciativa i hi hem col·laborat. I la veritat és que ha tingut molt i molt d'èxit, molt bona acceptació, ja que al voltant de 150 nanos van poder venir a l'Escola Entorn en bicicleta. Molt bé, ara estem veient també les fotografies d'aquesta diada, del Dia Mundial de la Bicicleta. Per tant, doncs, una iniciativa més al municipi, tot el que sigui per reivindicar sostenibilitat respecte a camp del medi ambient i de retruc benestar i salut personal, benvingut sigui. Entrem ara sí en el que és el tema estrella d'aquesta segona part. Aquest mes de juny entra en vigor el nou model de recollida a tots els municipis de la comarca que van en el paquet, per tant, tots menys Banyoles, i això vol dir que hi ha nous municipis que posen en marxa el porta-a-porta, i Porqueres, que era dels primers de la comarca en què el va implantar, fa canvis en el calendari una mica per adaptar-se i perquè tot sigui una mica més homogeni a nivell de calendari. Explica'ns una mica, Jordi, els trets principals i com funcionarà tot plegat. Sí, bàsicament els canvis més significatius a nivell de ciutadania el que notaran és aquest canvi a l'hora de treure els cubells o canvi de dies, i bàsicament s'ha fet per una optimització del servei i en definitiva dels recursos. Ara recollíem cada dia una fracció menys el diumenge, i el que es fa és que les freqüències es mantenen, però recolliran dues fraccions els dies amb dies alterns. El rebuig es recollirà cada 15 dies i només el dilluns, després el dimarts i el dissabte es recollirà envasos i orgànica, i el dijous es recollirà orgànica i paper i cartró. D'aquesta manera ens permet també que mentre l'equip no està recollint a Porqueres, si es necessita es pugui fer una altra ruta en un altre municipi, i així poder compartir aquestes despeses, perquè és un servei que s'ha encarit molt, i de fet els ciutadans de Porqueres ho poden saber, que el que hem anat a prioritzar des de l'Ajuntament ha sigut mantenir també la taxa que actualment tenim i optimitzar al màxim el servei, també evitant que si es recull cada dia també teníem més gasos d'efecte hivernacle, també hi havia més molèsties de soroll. També ens ha arribat que hi ha gent que està contenta perquè, evidentment, sobretot a l'estiu, vulguis que no, a vegades hi ha una mica de fressa, i per tant també serà una millora ja que es recollirà menys dies. El que sí que s'ha intentat, i penso que ho hem aconseguit i era l'objectiu, és mantenir les freqüències, és a dir, les vegades que durant la setmana es puguin treure les diferents fraccions. Molt bé. Això són els canvis. De fet, ara també veiem aquest calendari molt, molt visual, molt gràfic, amb aquests colors depenent del tipus de fracció i els dies en què es van recollint. I, per tant, aquest és una mica el nou calendari. Aquest calendari, tinc entès que també ho feu arribar als veïns. Teníeu planificades reunions? No sé si ja, perquè ho desconec, si no tinc el calendari a mà, si els heu començat a fer ja, si de fet ja els heu acabat, una mica com està sent aquest feedback? Sí, de fet és un dels temes que havia de comentar, que en teoria, com hem comentat ja a la primera part, amb l'alcalde, que havien d'arribar aquestes cartes a totes les famílies de Porqueres, i potser hi haurà algú que no li ha arribat encara. Si abans del dia 14, que és el dia que s'inicia, no li ha arribat la carta, podrà anar a la mini deixalleria de Porqueres a buscar aquest imant de nevera que anava juntament amb la carta que s'entregava a tots els veïns. Per tant, si algú no l'ha rebut, a partir d'aquesta setmana ja el pot anar a buscar a la mini deixalleria per poder començar i tenir clar els dies que recollirà cada fracció. Més enllà del calendari, també ens heu preparat avui una mica d'infografia, de resum del que són les dades, per veure una mica la incidència del porta-a-porta i també una mica com ha quedat distribuït el sistema dels diferents trams de la taxa. Suposo que els companys de seguida ens ho posaran perquè també puguem comentar-ho. Veig que ja ho tenim per aquí. En tot cas, tu, Jordi,
si no ho veus, ho tens al darrere, que no sé si tens les dades clares. Sí. Tenim en primer... Sí, vull dir que tranquil·lament et pots apartar una mica i mirar la pantalla si ho necessites. En tot cas, tenim primer aquestes dades de participació en la taxa de residus. Sí, hem fet una valoració una mica de com està anant la taxa. Recordar que el 2017 la taxa Porqueres era de 137 i 138 euros i una mica doncs, els diferents trams que hem repartit, que el mínim són aquests 130 i un màxim que seria aquella gent que no participa en tot l'any doncs són 230. No? Llavors sí que hem fet aquesta mica de comparativa i hem vist que podríem dir que el 85% de la gent de Porqueres està pagant menys que el 2017. Vale? Per tant, aquest era una mica l'objectiu que buscàvem, sobretot premiar d'alguna manera i poder mantenir la taxa que es va baixar el 2018 a l'inici del servei a tota aquella gent doncs, que estava fent un mínim d'aportacions, dic un mínim perquè estem parlant d'una vegada al mes als envasos i una vegada a la setmana a l'orgànica durant tot un any. Per tant, i també tenint en compte que la gent que té l'habitatge buit pot fer una declaració responsable, també tenint en compte que la gent que viu sola doncs, també ja té la bonificació a la part més baixa i que la gent que té compostador també li compta la part d'orgànica doncs, la màxima puntuació en aquest sentit. Per tant, com podem veure, la majoria de la gent se situa en el tram 1, estem parlant entre el tram 1 i el tram 2, el tram 2 serien els disseminats, estem parlant d'un 85% de la població. Després sí que és veritat que tenim al voltant d'un 7%, que són aquests habitatges que encara ara, després de 4 anys, doncs, no volen participar del sistema i per això d'alguna manera tenen aquesta taxa més alta i que segurament en els propers anys també irem incrementant perquè així ens ho marca el sistema, és a dir, aquella gent que no està reciclant i no està separant bé els seus residus a casa, això té un major cost de gestió, que abans ho estàvem una mica pagant entre tots i ara aquest sobrecost només recaurà sobre aquelles persones que no estiguin participant. Mm-hmm. D'alguna manera o altra se l'ha de penalitzar aquest col·lectiu. De fet, i abans de passar a la següent pantalla, també volia fer-te una pregunta molt ràpida, perquè no va ser fàcil implantar aquesta nova taxa. De fet, tots els canvis són complicats, a vegades. La gent al principi li costava d'entendre aquesta taxa per trams. Ara la gent ja ho té assumit, ja l'ha entesa, aquesta taxa? Sí, jo penso que es va fer també a l'inici una molt bona campanya, també intentant explicar sobretot com es feia el recompte, no? Penso que també ho millorarem molt. Un dels avantatges que hem dit del nou plec o del nou servei, sí que hem parlat del calendari, que és el que més condiciona, però després hi ha dues coses més, que una és l'aplicació, que hi haurà una aplicació que tothom tindrà les seves dades personals, que podrà consultar en qualsevol moment la participació que té, per tant, penso que és una millora tecnològica molt destacada, perquè evidentment també ens permetrà fer altres tipus d'incidències, etc. I l'altra millora important també del servei és els vehicles. Fins ara ho estàvem fent amb uns vehicles molt vells, molt antics, i que no eren els ideals per poder fer un porta-a-porta. Llavors, jo crec que ara amb aquest canvi doncs, sí que hem de notar també aquesta millora en el servei. I tornant al que parlàvem de la taxa, jo crec que ara sí, que hi ha més gent té clar i sobretot la gent, aquella por no, de fer-ho bé, de no fer-ho bé, i la majoria de gent que es preocupa o que mínimament participa ja ha vist que estava en el tram 1 i per tant, en aquest sentit no hem tingut masses problemes. Sí que hi ha hagut alguna incidència que hem anat detectant també i algunes zones que hem d'acabar de corregir, gent que s'ha canviat els cubells, que diuen que l'han perdut o que se'ls ha trencat i després veus que en realitat el té un altre veí, perquè això també ho podem saber on està geolocalitzat el cubell, i són aquesta feineta que hem d'anar fent de polir aquest sentit, però per la resta contents de com està funcionant i de l'acceptació també que ha tingut. També entenem que la gent que està fent les coses bé també entenia que el sistema antic era més injust d'aplicar a tothom la mateixa taxa i tothom estava cansat
d'anar al contenidor de rebuig i veure allà quantitats i quantitats de material que podia ser reciclat, no? Al final, doncs, també acabes no entenent, perquè si tu fas les coses bé, pagues el mateix que un que no ho fa tan bé i, per tant, no et motiva seguir fent-ho bé, evidentment. Aquest és una mica l'objectiu, també. Tenim també aquesta comparativa de dades de reciclatge que ens venen doncs, una mica a demostrar l'efectivitat del sistema del porta a porta a l'hora d'incrementar el percentatge de recollida selectiva. Sí, bueno, bàsicament, i penso que salta molt a la vista, no? Aquest 43% de... La gràfica pot, bueno, segurament és una versió antiga, pot confondre una mica, sobretot que quedi clar que el rebuig aquí és la part verda i aquí la selectiva és la part... o sigui, no correspon als mateixos colors, eh? Sí. Aquí, això és la recollida selectiva, i aquí seria la selectiva. Sí. Vale? Però en termes... d'haver fet servir els mateixos sí, colors correcte. Per cada... En termes generals, el que vull dir és això, que hem augmentat quasi bé el doble de recollida selectiva que fèiem, no? El 2017 fèiem aquest 43%, i ara estem a un 83%, per tant, hem incrementat el doble la recollida selectiva que feien, i el més significatiu en termes de dades, hem deixat de portar a l'abocador aquestes 3.600 tones en 4 anys. Recordo al principi de les xerrades a Porqueres, semblava que el que podíem fer com a municipi, si només ho fèiem nosaltres, era molt poca cosa. Ah, doncs aquestes 3.600 tones a l'abocador no són menyspreables ni molt menys, perquè és una quantitat important i que ja només amb aquestes tones hem allargat gairebé un any la vida útil de l'abocador, només en Porqueres. Per tant, una bona dada per tenir en compte i perquè la gent sigui conscient de que estem anant pel bon camí i que segueixim aquesta dinàmica. Molt bé, i per últim també ens heu portat una última pantalla per tancar aquest tema, la que ens presenteu una aplicació que es diu BitPaid, no sé si ho pronuncio bé exactament, parla'ns una mica d'aquesta aplicació. Sí, aquesta aplicació l'hem posat sobretot, no?, perquè també era una demanda que teníem, de que la gent pogués consultar en tot moment quines aportacions tenia de cada una de les fraccions. Perquè eres amb la taxa, les dues fraccions que més tenim, o que tenim en compte, sobretot a l'hora de calcular la taxa, són els envasos i l'orgànica, perquè tampoc volem anar molt al detall i tampoc ens hem de tornar bojos en aquest sentit, i considerem que qui fa bé els envasos i qui fa bé l'orgànica, doncs fa bé la resta de fraccions. Doncs això, que amb l'aplicació, un cop s'hagin registrat i el sistema els hagi acceptat, ells podran consultar en tot moment quina participació tenen durant l'any de les diferents fraccions. Amb aquest sistema que tenim de llegir els cubells, doncs, serà públic però individual de cada persona. No? A més, a través d'aquesta aplicació també es podran fer les incidències, si algun dia no se'ls ha recollit, si volen demanar alguna recollida extra, per exemple, una novetat també és que recollirem l'oli, el dia dels trastos o el dia de la roba, doncs també ho podran sol·licitar a través de l'aplicació. I també és veritat que bueno, si a algú doncs, se li fa molt gros el tema de l'aplicació, sempre té el telèfon d'incidències que continuarà estant operatiu i esperem que amb més franja horària, perquè també era una de les reivindicacions que hem anat tinguent, que a vegades costava segons quins horaris que poguessin atendre en el telèfon. Molt bé, una aplicació molt completa. També anàvem veient aquí que, entre d'altres funcions, també s'hi doncs, podrà consultar el calendari de recollides, veure on estan els propers contenidors, filtrar-los per fracció i fins i tot que l'aplicació et guiï fins al contenidor seleccionat. Per tant, sí. Aplicació molt i molt completa. Penso que té una rellevància important si el tema del calendari, sobretot perquè passem el rebuig del dilluns cada 15 dies. Llavors sí que potser doncs, se'ns pot fer una mica d'embolic de pensar, ostres, dilluns passat el vam treure o no el vam treure, tocava o no tocava. Doncs amb el calendari el que hem de permetre és que la gent ho tingui més a l'abast. No? I l'altra cosa que comentaves també, tot aquest tema d'incidències, doncs també podrà ser operatiu, i fins i tot la gent que ha d'anar en una de les àrees tancades, que actualment tenim
a la zona de Puigsorís i l'altre a Usall, també els permetrà accedir a l'àrea i als diferents contenidors amb l'aplicació. Perquè una de les novetats també és que en aquestes àrees el control d'accés i el contenidor de rebuig orgànica també la gent s'haurà d'identificar per poder-los obrir. Perquè sí que és veritat que amb les àrees tancades no hem aconseguit revertir aquesta tendència del reciclatge, és a dir, no s'està fent bé. Per tant, també volem millorar aquesta part i els veïns d'aquestes àrees també s'hauran d'identificar, no només a l'entrada, sinó a l'hora d'obrir un dels contenidors d'orgànica i rebuig, perquè així també intentar millorar i incentivar que s'utilitzi la recollida selectiva i poder-los incloure també aquests dels disseminats amb el pagament que tenim pels diferents trams i no que depenguin del disseminat i prou. Molt bé, doncs aquest és una mica el calendari, les novetats, els canvis en aquest sistema de recollida porta a porta i una mica també el repàs que hem volgut fer aquestes dades, tant pel que fa a la taxa com pel que fa al percentatge de recollida i com ha variat des de la implantació del porta a porta el 2017 a Porqueres. Toca parlar ara també de plaques solars fotovoltaiques perquè també s'ha incrementat de forma important al municipi tant la petició de llicències d'obres com també les sol·licituds de bonificacions de l'IBI per aquest concepte. Sí, és una de les bonificacions que vam començar a promocionar ja allà el 2019 i el 2019 no vam tenir masses peticions, un total de 10, però sí que és veritat que el 21 i el 22 s'ha incrementat moltíssim, amb més de 30 peticions cada any, i ens trobem que hem arribat a fer 80 peticions d'aquesta bonificació amb les obres, amb l'impost d'obres per instal·lació de plaques fotovoltaiques. Això vol dir que respecte al 2018 hi ha 80 habitatges més a Porqueres que almenys com a mínim, perquè segurament hi ha més gent que ho ha fet i no ho ha demanat, però com a mínim tenim 80 habitatges més que disposen d'una instal·lació de plaques fotovoltaiques i que creiem que és la intenció d'aquesta ordenança, d'aquesta bonificació que vam aprovar des de l'Ajuntament per incentivar i d'alguna manera veure què és el camí de cap on hem d'anar. Molt bé, d'acord. Em comuniquen els companys que tenim un WhatsApp, de fet el primer de la nit, i de fet sempre hi ha petits dubtes al voltant del porta a porta i en aquest sentit ens en plantegen un parell. Ens diuen en primer lloc, també ho veiem en pantalla, han ensenyat abans imatges de cubells blancs. A Porqueres canviaran? I la segona pregunta ens diu, i la recollida de tèxtil sanitari amb quin cubell s'ha de fer? Sí, això és un tema que ha portat també una mica de controvèrsia, que hi ha moltes coses i és difícil deixar-nos alguna cosa amb el temps que tenim, no? Però sí que és veritat que també amb l'experiència de Porqueres i d'altres municipis, quan el Consell Comarcal s'ha plantejat fer aquesta implantació en altres municipis de la comarca, s'ha vist que la millor opció, també sobretot per tema de reducció d'espai, era prescindir d'un cubell i que hi hagués un únic cubell per l'orgànica i totes les altres fraccions anessin en un cubell anomenat ambivalent. Llavors, per això, podem veure que la implantació que s'ha fet en altres municipis, també de la comarca, s'ha agafat aquest color neutre, que no correspon a cap fracció, que és el color blanc, per treure totes les fraccions menys l'orgànica. D'aquesta manera reduïm també el cost d'aquests cubells i l'espai. Per tant, a Porqueres continuarem amb els que tenim, però sí que és veritat que de cares a que si algú se li trenca o el perd, etcètera, etcètera, ja a partir d'ara tots els que l'Ajuntament hagi de reposar ja es faran també amb les mateixes característiques, és a dir, amb aquest cubell blanc. Molt bé, i la pregunta sobre el tèxtil sanitari? Sí, el tèxtil sanitari no és obligatori fer-ho amb cubell. Es pot fer amb cubell si és algú que en treu molt habitualment, sí que es pot buscar un cubell qualsevol que ell mateix es pugui proporcionar, o fins i tot una galleda, i sí que és important que aquest cubell que cadascú es busqui a la mida que necessiti, segons el tèxtil sanitari que hagi de treure, l'ha d'identificar amb un adhesiu que tenim de color negre que posa tèxtil sanitari.
Llavors l'operari sabrà que el que hi ha allà dins és precisament aquesta fracció. Si algun treu poquet, el que nosaltres aconsellem és que es faci amb una bossa qualsevol i enganxi aquest adhesiu a la bossa i d'aquesta manera també li recolliran. El dia que tregui els envasos, treu el cubell d'envasos i a sobre del cubell d'envasos deixar-hi aquesta bosseta amb l'adhesiu identificatiu conforme allò és tèxtil sanitari i no hi ha d'haver cap inconvenient. Molt bé, doncs aquestes són les respostes a les preguntes que ens plantejaven. Evidentment, doncs, agrair la participació a aquest telespectador o telespectadora que ens plantejava aquests dubtes. En tot cas, doncs, n'hi poden haver més i, com sempre, doncs, es podran adreçar en qualsevol moment a l'Ajuntament de Porqueres per resoldre qualsevol dubte. I en quant a incidències, també doncs, ja hem repassat les diferents vies i fins i tot doncs, aquest telèfon que hi ha disponible. Acabaria amb aquesta segona part i aquest bloc dedicat al medi ambient amb una qüestió doncs, que també les últimes setmanes se n'ha parlat molt, que és doncs, aquest projecte doncs, de tancar el trànsit de la carretera de circumval·lació de l'Estany, que també doncs, havia d'anar de bracet a l'Ajuntament de Porqueres amb l'Ajuntament de Banyoles. S'està treballant ja en l'ordenança municipal. Sí, si tot va bé, doncs ara aquest mes de juny ja farem la provisió inicial d'aquesta ordenança. La setmana passada doncs, ja es va fer la reunió amb l'Ajuntament de Banyoles, també per parlar una mica de tot, de les sinergies que hi podien haver, dels pros, dels contres. La veritat és que hi va haver molt bona entesa, com no podia ser d'una altra manera, i la intenció doncs, és aquesta que ja hem anat manifestant, no? que sobretot prioritzar la gent que va gaudir de l'espai i que el cap de setmana doncs, ho pugui fer de manera tranquil·la, ordenada i regular l'accés només pels veïns i que realment necessiten accedir al seu habitatge. No? Per tant, bueno, penso que és una molt bona iniciativa que també ens ha arribat que hi ha gent que està molt contenta i que bueno, esperem que en breu doncs, pugui ser una realitat, perquè també és un tema que s'ha anat parlant molt, molt llargament, no? De quina era la millor opció, que si deixar només un sentit a la circulació, que si tancar-lo tot l'any. Bueno, penso que hem trobat la fórmula perquè els caps de setmana doncs, la gent sí que és veritat que té més temps i potser no utilitza tant la carretera. I a més doncs, que la gent que va gaudir de l'espai com un espai natural que es mereix, penso que aquesta carretera ha de tenir una distinció diferent i d'aquesta manera li donem el valor que ha de tenir i per tant doncs, esperem que ben aviat pugui ser una realitat i la gent en pugui gaudir. Molt bé, doncs anàvem per tancar, però tenim una trucada d'última hora. En tot cas, doncs esperem que sigui una trucada sobretot encara de l'àrea de medi ambient, perquè si és de qualsevol àrea de l'Ajuntament, a l'igual en Jordi no la podrà contestar. En tot cas, escoltarem a la Maria el que ens vol plantejar. Si fos alguna qüestió, evidentment, que en Jordi no pugui contestar, la traslladaríem a la persona indicada, a l'alcalde o al regidor que sigui. En tot cas, a la Maria se li contestaria fora del programa, utilitzant la via que creguem més convenient. En tot cas, bona nit, Maria. Hola, bona nit. Què ens volia plantejar? Jo plantejava en Jordi Medi Invent, com que el rei Taguemo va cap a Porqueres i ningú neteja res, a veure que tant que diuen del Medi Invent i que diuen que si s'han de tenir os, que si s'ha de treballar, a veure si ho podran netejar aquest rec. Molt bé, doncs en Jordi la contestarà. Gràcies per la trucada, Maria. Sí, és un rec que ja entra dintre el nostre manteniment que anem fent cada any. Sí que és veritat que degut a les pluges que hi ha hagut aquests últims mesos i la calor que ha fet, això ha fet que aquesta vegetació ens hagi crescut molt i potser hi ha hagut alguna zona que no hem pogut acabar d'atrapar, hem prioritzat les zones més urbanes. I, evidentment, doncs, el rec del Gèmol doncs, també és una de les prioritats i que esperem que en breu doncs, es vagi fet com hem anat fent cada any, però que, degut a això, aquest boom que hem tingut de vegetació, ha donat la climatologia que hi ha hagut en aquestes darreres setmanes, doncs, ha fet que no hagin pogut atrapar tota la feina. Molt bé, perfecte.
Doncs aquesta era la contesta d'en Jordi. Agrair també a la Maria la seva participació, per tant estigui tranquil·la que properament s'hauria de fer aquesta neteja del rec de Gémol. Jordi, gràcies per haver participat també en el programa. No et queixaràs, t'has estrenat amb un WhatsApp i amb una trucada i per tant, bueno, de fet, la teva àrea és una àrea extensa i amb molts projectes i amb molts fronts oberts i és normal que la gent tingui sempre qüestions respecte a l'àrea de medi ambient. En tot cas, gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i fins la propera. Molt bé, doncs aquest ha sigut el Porqueres al dia amb aquest format que ja vam fer abans de la Festa Major, amb una primera part amb l'alcalde i segona part amb un regidor concret per parlar específicament de la seva àrea. En tot cas, això és el que ha donat de si el Porqueres al dia. Gràcies a tots els que han participat, els que no ho han fet però també ens han estat seguint. Els esperem en una nova ocasió del programa de participació ciutadana dedicat al municipi de Porqueres. Molt bona nit.